Artistes catalans nascuts el 29 de gener. Ramir Lorenzala i Rogent, 1859. Barcelona. Pintor amb una forta dedicació a la pintura decorativa, autor de les 3 al·legories dedicades a Wagner, Verdi i Massanet al sostre del prosceni del Gran Teatre del Liceu, actualment desaparegudes. Antoni Almirall i Romagosa, 1860. Sitges. Pintor d'una gran sensibilitat pictòrica, amb una obra marcada per una mirada propera a l'impressionisme. Juli Peris i Brell, 1866. València. Artista reconegut especialment una atenció acurada a la llum i la composició. Oleguer Junyent i Sans, 1876. Barcelona. Pintor i considerat un dels grans referents de l'escenografia catalana del seu temps. Perico Pastor, 1953. La Seu d'Urgell. Dibuixant i pintor de traç viu i espontani, amb una obra que transmet una visió vitalista i directa de la vida quotidiana.